Doncs avui iniciem un nou cicle de confluències. La xarxa de museus locals ha pensat aquest espai de trobada i de reflexió i interconnexió dels museus amb altres disciplines i àrees de coneixement per compartir idees i posar de relleu les confluències o connexions existents entre aquests. Actualment, molts de vosaltres ja sabeu que la definició de museus està en revisió, però m'agradaria llegir-vos la que encara està vigent, que és del 2007, segons l'ICOM, el Consell Internacional de Museus, que diu que un museu és una institució sense finalitat lucrativa, permanent, al servei de la societat i del seu desenvolupament, obert al públic, que adquireix, conserva, investiga i comunica, així com exposa el patrimoni material i immaterial de la humanitat i del seu medi ambient amb finalitat educativa, d'estudi i d'esbarjo. Els museus van ser creats per protegir, conservar i compartir el patrimoni cultural, però també per posar a l'abast de la societat el gaudi que proporciona el coneixement i la cultura. Per tant, ens proporciona també una forma o tipus de felicitat. Els museus són per tothom, es construeixen amb el patrimoni de tots, són un motor de pensament i de progrés de la societat, per tant, formen part de la nostra vida i han de ser sempre un instrument al servei de la comunitat. També, els museus hem de ser un espai d'acollida i hem de crear espais més oberts que proporcionin resposta a les inquietuds i a les necessitats del públic. D'aquesta manera, connectarem més amb la societat. Amb aquest exercici d'eixamplar la mirada i apropar-se al museu des d'altres òptiques, volem contribuir a enriquir i generar noves concepcions de la pràctica museològica i del paper dels museus en una societat canviant i alhora en constant evolució des d'un punt de vista plural i interdisciplinari. Busquem la confluència d'idees, de circumstàncies i propòsits amb una mateixa finalitat, que els museus siguin també generadors de benestar. Amb aquesta primera confluència, ens dediquem a identificar connexions entre la neurociència i la museologia. De quina manera l'activitat generada en els museus, activitat educativa, de gaudi, de socialització, de crítica, pot influir en el cervell i en el comportament i com ens fa reevolucionar. Hem convidat a David Bueno, que ara el veureu, a parlar de neurociència i la seva relació amb el comportament humà, l'aprenentatge, la cultura i l'educació. En David Bueno és doctor en biologia, professor de genètica evolutiva i del desenvolupament de la Universitat de Barcelona, director de la Càtedra de Neuroeducació i divulgador científic. També té una llarga trajectòria professional i acadèmica desenvolupada a Barcelona i a Oxford. Després de la seva intervenció, s'establirà un diàleg amb en Xavier Roger, que és doctor en Antropologia Social i Cultural, professor titular de la Universitat de Barcelona i amb una llarga experiència en l'àmbit museístic i del patrimoni cultural. La conducció d'aquesta primera confluència i la dinamització del diàleg anirà a càrrec de Clàudia Rius, que crec que està per aquí, periodista cultural, cap de redacció i de la secció d'art de la revista digital Núvol. Abans d'entrar en qüestions més pràctiques, que ens interessa a tothom, també vull agrair la presència de la Magda Gassó, que no la veig. Bueno, de la Magda Gassó i de la Sònia Blasco, i també de l'oportunitat que ens van donar de participar de la taula de Museus i Salut, que va ser una iniciativa d'elles arrel de la xerrada que es va fer al MENAC. I bueno, són taules molt profitoses en la que passarem de museus i salut, perquè molts de vosaltres que treballeu en museus des de fa molts anys treballeu amb activitats, no?, que propicien aquesta salut i benestar, a museus en salut, que jo crec que més endavant ja us explicaran el matís i la diferència. Pel que fa al programa, el teniu tots, us l'hem donat ara a l'entrar. Notes importants a tenir en compte és a les 11 farem la pausa cafè, anirem, heu vist que ja hi havia molts policies avui, estarem ben protegits i tenen tot l'espai de dalt ocupat, no hem pogut compartir-ho, però això és una oportunitat i anirem a fer el cafè a la cafeteria del Palau de la Música, que és un entorn preciós que jo crec que no passa res, no? Sí. El que sí que us demanem és que siguem una miqueta ràpids, no?, en anar i tornar, perquè ja sabem que sempre en les pauses cafè doncs,
ens agrada xerrar, estem distesos, també som generadors de benestar, no? I felicitat. Però bueno, que anem i tornem dintre del possible àgilment. Què més? Bueno, teniu en el programa el hashtag, la wifi, el nom de la xarxa i la connexió, les nostres xarxes socials. Aquesta sessió serà gravada, la penjarem al web de l'oficina. I totes aquelles persones que s'han inscrit pel GESFORMA han de signar perquè després es puguin descarregar el certificat, i aquelles altres que no s'han inscrit pel GESFORMA, doncs tenim el certificat aquí, que si no l'heu agafat, doncs ara a la pausa o al final ens ho demaneu i així el teniu. Bueno, moltes gràcies i esperem que tots gaudim moltíssim. Gràcies. Bé, hola, bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies, primer, per haver-me convidat a venir a aquesta sessió de neurociència i museus, o museus i neurociència. Deies, estarem més protegits o més amenaçats, depèn de cadascú. No, que no ho sentin gaire, però faig unes sessions a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, comandaments de Mossos, Guàrdia Civil, Policia Nacional i policies locals, i la primera pregunta que els dic, o la primera reflexió que els faig és aquesta. També hi venen protecció civil, venen serveis d'emergències mèdiques, bombers, i la pregunta és per què hi ha cossos que en generen confiança i d'altres no, i per què hi ha cossos que algunes persones els generen confiança i a d'altres no. I a partir d'aquí treballo com és el cervell de la gent i per què. Responem d'una manera o d'una altra. Avui no us parlaré d'això. Però és un plaer estar aquí. Des d'aquí tinc el passador, oi? Sí. És un plaer estar aquí. Primer, perquè aquesta sala no la coneixia i és molt bonica, no? És molt acollidora. Segon, perquè penso que neurociència i museus han d'anar de la mà. De fet, la neurociència forma part de la nostra vida. Som nosaltres, som un cervell amb potes i moltes més coses, però també som un cervell amb potes. Per tant, penso que val la pena tenir en compte aquestes confluències. I un tercer motiu que no m'esperava és que he retrobat un amic de l'adolescència que feia molts anys que no ens vèiem. I l'adolescència és l'època que recordem més de la nostra vida. Infantesa tardana i adolescència és la que ens marquen més. I això també té molta importància en els museus i en el públic que va als museus o que pot treure molt creixement personal dels museus. Per tant, començo parlant del cervell. Hosti, això dels ordinadors és un rotllo, perquè cada programa... Podeu arreglar-ho des de dalt, d'alguna manera? Home, no sé si he millorat gaire. Sempre us passa això en aquesta sala? No sé, a veure, és que això dels, entre els aparells i els tècnics, que a vegades ens fan la guitza, una mica més enfocat. Ara, gràcies. Bé, era broma, eh? El tècnic ja estava avisat que em ficaria amb ell. Gràcies, eh? Què us ha passat quan heu vist aquella primera imatge desenfocada? Què és el primer que heu pensat? Problema. Una obra d'art. Bueno, a veure, no ens passa moltes vegades quan anem a veure obres d'art. Els museus són molt més que museus d'art, ja ho sé, però començo per aquí. Quan anem a veure una exposició, per exemple, de quadres que són abstractes, que ens quedem palplantats davant mirant i dient, i això què vol dir? I moltes vegades un d'aquests quadres ens fa estar més estona davant que un quadre figuratiu que veiem molt clar què és. A no ser que ens agradi molt, per l'estil, a vegades per la fama que té el pintor aquell, simplement, però si no, el mires i dius, oi, sí, ostres, que ben pintat, jo sóc incapaç de fer ni un nino amb un 6 i un 4, sabeu, no, allò del 6 i el 4, que surt una cara de perfil, no? Doncs, però ens genera un dubte, i és, què és això? I de fet, aquest és un dels principals... motius de visitar un museu o de construir un museu o de preparar un museu és generar dubtes, perquè el cervell el que vol és tenir dubtes per solucionar-los. I una mica el que us vull parlar jo avui és d'aquesta necessitat
donar informació, és a dir, el que fa créixer el cervell, no el cervell en mida, el que fa créixer les capacitats intel·lectuals de les persones, el que fa créixer la nostra capacitat cognitiva és, d'una banda, tenir dubtes per mantenir flexibilitat de resoldre'ls i l'altra, acumular experiències per trobar camins de resoldre aquests dubtes. Aquests són els dos punts claus de construcció de la nostra personalitat, dels nostres coneixements, del nostre cervell i, per tant, aquests haurien de ser també, penso, des del punt de vista de la neurociència, sempre dos dels punts claus, no dic els únics, però sí dos dels punts claus en qualsevol espai on presentem informació, com són els museus. Perquè, per exemple, si jo us ensenyo ara aquest objecte, algú sabria dir-me què és? Si ho sabeu, no ho digueu gaire alt, eh? Vull dir, potser algú si està al museu ho sap, eh? Però un embut? Un embut per posar, per exemple, no sé, vi dins d'una garrafa? Home, jo no us ho recomanaria, posar vi dins d'una garrafa amb aquest embut, bàsicament perquè això són els calçotets que fan servir els homes en una tribu d'Indonèsia. Vale? Ja sabeu, ara ja imagineu, ara el gireu i ja sabeu què hi va posat a dins. Vale? Bueno, però si tu ho veus així, dius, què és això? Després ja tens un text, ja tens una sèrie d'elements que et fan interpretar-ho, però primer és, què és això? I no només és un objecte clarament funcional, és un calçotet. O un tanga, no? De fet, seria més aviat. Sinó que, a més, també és art. Té una sèrie de decoracions. Bé, qualsevol objecte, en el fons, és art. Aquesta sala és art. Clar, jo no vull entrar en el tema de l'art. Bueno, ara que en Roger no hi és, que és l'especialista, no? Però no hi és, no? Encara no. Perquè no hi entenc, no és el meu tema, però aquesta sala és art. A mi m'ha encantat. Quan he entrat no l'havia vista mai. M'ha recordat molt un teatre. A mi m'agrada molt el teatre. Hi ha teatres petits a Barcelona amb una configuració molt semblant a aquesta. El faristol. Amb una pota i un suport en tens prou. Perquè li cal tot això d'aquí. Vale? O una màscara. Si nosaltres veiem només aquella màscara, sabem on se la posaven? Bueno, doncs, amb tota la imatge sabem per què fan servir aquella màscara. O les mòmies. Perquè hi ha cultures que momifiquen, perquè hi ha cultures que guarden les mòmies dels avantpassats a casa o a prop de casa, perquè hi ha cultures que treuen les mòmies a passejar de tant en tant, un cop l'any, amb unes cerimònies. Totes aquestes preguntes són les que, d'una manera o altra, van enriquint el cervell i van enriquint el fet de que sapiguem fer-nos preguntes i puguem trobar respostes a aquestes preguntes. O aquest objecte, per exemple, és una de les dels instruments que havia dissenyat Leonardo da Vinci. Per què serveix? Jo no ho sé. Vaig agafar la foto i no em vaig entretenir a mirar per què servia. Sembla com un tanc, amb una sèrie de rodes, amb una protecció, però no ho sé massa bé. També podria ser una barca, eh? No ho sé. O això. També està tret d'un museu. Aquest és un museu de Catalunya. L'altre no. Aquesta sí. Ho identifiqueu? És el Museu de la Mel, d'Arnes. I això són les cistelles que es feien servir abans per fer les arnes dels ruscs d'abelles. És aquesta pregunta, i és això, és per transportar aquest blat, farina o abelles, abelles vives, eh? amb tot el rusc. Què li fan, doncs, els museus al cervell? La resposta fàcil de què li fan els museus als cervells és dir, li fan de tot. I amb això ja podríem acabar, però com que fins les 11 no tenim l'esmorzar pactat, doncs continuarem. Què li fan? Per entendre què li fan, doncs hem d'entendre una mica què és el cervell. Què és el cervell, com funciona i com l'utilitzem nosaltres. Quan des de la neurociència hem d'estudiar qualsevol aspecte del comportament humà, i fer-se preguntes i adquirir experiències i tot això són aspectes diferents del comportament humà i que, a més, alteren el comportament humà, quan ens hem de plantejar aspectes de comportament humà ens cal distingir sempre la ment del cervell. La ment és el conjunt de facultats intel·lectuals i funcions psíquiques de les persones. La ment és el que estudien disciplines acadèmiques com la psicologia,
la ment individual. La sociologia, la ment col·lectiva o la suma de moltes ments. La pedagogia, que està a mig camí, perquè cada un aprèn amb el seu cervell, però normalment aprenem en contextos socials més amplis. Un museu té de tot això, perquè tu pots estar mirant qualsevol exposició per tu mateix, en aquell moment estàs treballant amb ment individual, però moltes vegades hi vas amb altres persones, per tant tens ment col·lectiva allà sumada, i si interpretes, estàs pensant que aquells objectes que estàs veient els han fet altres persones, necessàriament estàs extrapolant-ho cap a una altra cultura, cap a una època determinada, cap al que sigui, segons de què sigui aquella exposició, i vulguis o no vulguis, allà també tens ment col·lectiva que estàs inferint de tot allò que tu estàs veient. Des de la neurociència estudiem el cervell, i el cervell és un òrgan biològic i és el suport de la ment. Totes les funcions mentals, absolutament totes, sorgeixen del funcionament del cervell. No és un dualisme, no és que ment i cervell siguin dues coses diferents, és el mateix. Són noms diferents, però per una mateixa realitat, segons des de quin punt de vista l'estiguem analitzant nosaltres. Des de la neurociència estudiem la part biològica del cervell, com es forma, com madura, com canvia, com aprèn, com el que us pugueu imaginar, i ho correlacionem amb aquestes funcions mentals per veure com es va activant i com va canviant segons com sigui les experiències que una persona va tenint. El cervell humà és format per uns 86.000 milions de neurones, que són moltíssimes cèl·lules, però no ens en ve d'unes quantes. Vull dir, tenir-ne 10.000 milions més a partir d'aquesta mitjana no implica cap característica especial, cap cosa sobrehumana, ni molt menys, i tenir-ne 10.000 milions menys no implica tampoc cap mancança significativa. La nostra vida mental no depèn del nombre de neurones que tinguem. Necessitem tenir-ne un nombre mínim, això sí, per funcionar com a éssers humans. Tinguéssim 304 neurones i seríem un cuc intestinal. Sabeu aquests cuquets que a vegades tenen els nens petits? Jo és que vaig fer la meva tesi doctoral treballant amb cervell de cucs i els tinc un gran apreci. No eren cucs intestinals, eren uns altres, però recargolaven igual. Que sé que és un apreci que la major part de gent no té per aquestes bèsties. Són molt simpàtiques. Milers de milions. La nostra vida mental no depèn d'això. Depèn de les connexions que fan les neurones entre elles. Una neurona que no està connectada a cap d'altra rep instruccions del seu entorn de morir-se i activa programes de mort cel·lular programada per desaparèixer, per no molestar. La nostra vida mental depèn de les connexions que fan les neurones entre elles. El nostre cervell és relacional. Es calcula que de mitjana un cervell humà té al voltant de 200 bilions en bé, 200 milions de milions de connexions. Però un cervell cultivat, un cervell estimulat, no sobreestimulat. La sobreestimulació porta a l'estrès, o pot portar cap a l'estrès. I quan l'estrès es cronifica, és l'enemic número 1 de moltes funcions fisiològiques i també del cervell. L'estrès bloqueja la capacitat d'aprenentatges nous dins el cervell. Per tant, un cervell cultivat, estimulat, que juga, que es diverteix, que fa esport, que pensa, que escolta música, que toca algun instrument musical, que visita museus, que fa algun tipus de manifestació artística, que està implicat amb el seu entorn, que discuteix. Discutir té dues accepcions. Una és barallar-se, no em refereixo a això, i l'altra és raonar argumentadament. Doncs em refereixo a això, un cervell actiu. Moltes d'aquestes coses les fan els museus, el fet de raonar argumentadament. Quan tu veus un objecte, veus un embut cap per avall i et diuen no, això no és un embut, és una altra cosa, i t'ho expliquen. Això és un raonament argumentat. Per tant, t'està activant bones parts del cervell. Doncs un cervell actiu pot arribar a tenir fins a 1.000 bilions de connexions. I aquí és on hi ha les grans diferències. Passar de 200 bilions a 1.000 bilions és multiplicar per 5. Si la nostra vida mental depèn de les connexions, com més connexions tinguem, més riquesa de vida mental. Tan simple com això. Més riquesa de vida mental vol dir més capacitat per continuar aprenent coses,
Vol dir més capacitat per decidir què és el que volem fer en base a les experiències prèvies que hem tingut. Vol dir més capacitat de raonament, vol dir més capacitat d'autoanàlisi, etcètera, etcètera, etcètera. Clar, com adquirim aquestes extra de connexions? Aprenent coses noves, vivint experiències. Sabeu on guardem tot allò que anem aprenent en el decurs de la nostra vida? La resposta fàcil és el cervell. Vale, molt bé. Una mica més elaborat que això, tot el que aprenem, totes les experiències que d'alguna manera acaben sent recordades, moltes vegades de manera inconscient, la major part de vivències de la nostra vida no som conscients que les hem tingut però han quedat aquí, tot el que nosaltres vivim, tot el que nosaltres aprenem, queda amagatzemat en connexions, en patrons de connexions dins del cervell. Per tant, com més experiències, més connexions, i com més connexions, més possibilitat de riquesa de vida mental. Experiències que venen del dia a dia, experiències que venen d'activitats extraordinàries, experiències que venen dels atzars que ens van passant o de qualsevol aprenentatge programat que nosaltres fem. No cal que us digui que un museu és un pou d'experiències a partir de tot allò que s'està exposant allà. Per cert, quan jo era petit era un enamorat del Museu Etnogràfic de Barcelona. No sé si aquí hi ha algú del... Ara li han canviat el nom, ja ho sé. Hi és algú del museu? Llàstima, perquè m'hagués agradat saludar-lo. Perquè quan els meus pares, jo era petit, em preguntaven un dissabte on vols anar, jo sempre deia en aquell museu. L'exposició sempre era la mateixa, les temporals anaven canviant. Però és igual, m'al·lucinava veure coses rares. Per un nen eren coses rares, eh? Per un adult tenen un cert sentit. Bé, com més experiències millor. Però això és una cara de la moneda. Ara ve la segona. I és, com més connexions millor, però on queda implantat aquest extra de connexions que podem adquirir a través de tot allò que anem aprenent en la nostra vida. Faig un petit parèntesi. Per què serveix el cervell? Per aprendre, per gestionar totes les nostres funcions fisiològiques, però té una funció que és clau, totes són clau, eh? Però n'hi ha una que moltes vegades ens passa desapercebuda. La funció principal des del punt de vista de comportament del cervell és aprendre. Aprenem per instint. Som una espècie que aprèn per instint, que no podem evitar aprendre coses noves del nostre entorn. I aprenem del nostre entorn per un motiu clar, que és per poder-nos anticipar a qualsevol canvi que es produeixi en el nostre entorn. A veure, com a espècie biològica, i ja em perdonareu, som més aviat nyiclis. Vull dir, no tenim ni urpes fortes per esgarrapar, ni ullals esmolats per mossegar, ni cames prou veloces per fugir corrent d'un depredador. Clar, ara depredadors no n'hi ha, almenys al nostre entorn no n'hi ha, però com a espècie biològica, com a Homo sapiens, portem 200.000 anys d'història, la major part dels quals han estat visquent en sabanes o en altres llocs on sí hi havia bèsties grosses que se'ns volien menjar, i com a homínids, avantpassats nostres, portem més de 2.500.000 d'anys d'evolució en les mateixes condicions. Qualsevol depredador ens atraparia si haguéssim de fer una cursa. És que fins i tot un conill corre més que nosaltres. No és que se'ns vulguin menjar els conills, però si intentem fer una cursa amb un conill, guanya el conill. No tenim braços prou potents per enfilar-nos dalt d'un arbre. Com és que hem sobreviscut en un ambient on hi havia amenaces i on havíem de caçar per sobreviure si no tenim ni urpes, ni ullals, ni cames prou veloces? Hem sobreviscut perquè aprenem. És la nostra principal estratègia adaptativa. Sobrevivim com a espècie perquè aprenem. I aquests aprenentatges ens permeten anticipar-nos allò que passarà. Si jo estic en un lloc i sé que hi pot haver bèsties, a la nit encenc un foc, perquè sé que les bèsties tenen por del foc. Encara que sigui estiu, no dic, fa calor, doncs no cal que encengui un foc. Doncs encenc un foc. Per posar un exemple. Aprenem per instint. Bàsicament, perquè estem en un entorn que és canviant, va canviant, hem d'anticipar-nos en aquests canvis tant com sigui possible. Si és una amenaça per fugir, si és una oportunitat
per poder-la agafar perquè no ens passi davant i no la aprofitem. Un entorn canviant, incert. No sabem si hi haurà amenaces, hi haurà oportunitats o situacions absolutament neutres. Davant d'una novetat, d'un canvi, d'una novetat, hi ha dues maneres radicalment oposades de respondre-hi. Ningú està en un d'aquests dos extrems. Tots estem en algun punt intermedi, però en ciència ens cal estudiar els extrems per poder-los comparar amb facilitat. Un extrem. Hi ha persones que davant d'una novetat tendeixen a respondre amb por. Ui, pot ser una amenaça, més val que me n'aparti, sigui el que sigui. Són persones que no són transformadores, els costa molt canviar, i qualsevol canvi implica aprenentatges, aprenentatges són novetats, quina por, passo. Vale. Persones amb poca flexibilitat, persones que per molts coneixements que tinguin, seran poc flexibles a l'hora de donar respostes a qualsevol novetat, perquè si no ho han assajat abans els farà por, més val fer el de sempre encara que no funcioni bé. És igual. Persones, per tant, amb poca capacitat de dirigir la seva pròpia vida cap als objectius que ells es marquin, preferiran anar cap a objectius segurs encara que no siguin els que ells volien. A l'altre extrem, sabent que ningú està en un extrem, tots estem en algun punt intermedi, a l'altre extrem hi ha les persones que davant d'una novetat responen amb curiositat. Què és això? Què és aquest objecte? Què és aquesta situació? És una amenaça? Me n'aparto. Una mica de por és necessària per sobreviure, per fugir de les amenaces. Però primer ho miro. És una oportunitat? L'aprofito. Trec tot el que jo pugui, aprenc el que pugui, o si és una cosa material, una fruita que no he vist mai, la tasto, aprofito, trec el que pugui i exporto tot això també cap al meu entorn. Som una espècie social, no només pensem en nosaltres, sinó que pensem, sobretot en el nostre entorn més immediat, doncs portem allò cap al nostre entorn més immediat. I fins i tot, arribats a l'extrem, hi ha persones que quan no hi ha una novetat creen novetats pel simple plaer que els provoca ser curiosos, pel simple plaer que ens provoca veure que allò, exactament allò que hem construït o allò que hem dissenyat o allò que hem fet, fins on ens pot ser útil o no. De fet, la creativitat passa per aquest desig de curiositat d'anar més enllà del que nosaltres tenim. Som una espècie, l'única espècie realment creativa que hi ha, i tot això va lligat amb aquesta desig, necessitat imperiosa, obligació biològica d'aprendre coses noves. Tot això és possible perquè tenim un cervell plàstic que va fent connexions noves, ja n'he parlat, a mesura que anem aprenent coses, establint doncs unes xarxes neuronals que acaben sent increïblement complexes. De fet, els aprenentatges més útils són aquells, més útils vol dir que després podem utilitzar amb més eficiència, el concepte d'utilitat és molt relatiu, no útil per què? Doncs aquells que després utilitzarem amb més eficiència en qualsevol altra situació de la nostra vida, són aquells que relacionen més zones diferents del cervell simultàniament vinculades a aquell aprenentatge. Això vol dir que el cervell el que prioritza són els aprenentatges que siguin transversals i contextualitzats. Ensenyar un objecte, aquell embut calçotet que us he ensenyat al principi, sense saber ni on va, ni per què serveix, ni aquella tribu com viu, home, és bonic com a objecte d'art, però a l'hora de fer aprenentatges eficients, és molt més útil si darrere hi ha tota una història que li posa un context. Simplement perquè el context el que fa és connectar altres zones del cervell i aquell aprenentatge queda implantat de manera més eficient. La gran pregunta és, i fins on contextualitzo? Clar, si poso tota una paret plena de lletres, ningú s'ho llegirà, o poca gent s'ho llegirà. Si poso només un nom o calçotet, per dir alguna cosa, de la tribu no sé què, potser és poca informació. I aquí sí que no hi ha normes, és a dir, depèn molt de cada persona que ho vagi a mirar, allò que estigui buscant o les ganes que tingui d'entretenir-se explorant tot el que hi ha al voltant de cadascun d'aquests objectes.
Aprenem per instint. I hi ha un parell de proves que ens demostren que aprendre, en el fons, és això. És un simple instint. Com anem de temps? Perquè no porto rellotge. Vale, perfecte, gràcies. Moltes vegades es discuteix en àmbits d'educació, de neuroeducació, que és el meu camp, cal ensenyar els nens a aprendre? Cal ensenyar els adults a aprendre? Potser els adults sí, perquè perdem l'instint d'aprendre segons com sigui l'educació que hem rebut. Si l'educació ens ha, anava a dir, torturat, entre cometes, no torturant a ningú, però si l'educació no ha estat prou estimulant, al final t'acabes avorrint d'aprendre coses perquè simplement no trobes cap sentit amb allò que fas, i potser sí que després d'adult cal reaprendre una mica què volia dir allò d'aprendre. Però aprendre és un simple instint. I hi ha un parell de proves que per mi ho indiquen claríssimament. Per exemple, s'ha vist que els nens filosofen, utilitzen raonaments filosòfics abans d'aprendre a parlar. Abans dels 12 mesos d'edat ja utilitzen la filosofia o raonaments filosòfics com una manera d'adquirir coneixement del seu entorn. S'ha demostrat, entre altres, per exemple, pel que s'anomena el silogisme disjuntiu. Els filòsofs, com els científics, els encanta posar noms raros a les coses més trivials. Què vol dir el silogisme disjuntiu? Bàsicament és, si jo tinc dues opcions, sé que una és correcta i l'altra és falsa, però no puc demostrar quina és la correcta, en tinc prou demostrant quina és la falsa perquè per exclusió la que quedi hagi de ser correcta. Si tinc tres opcions ja no em serveix. Demostro una falsa però encara me'n queden dues. És amb dues opcions. Doncs bé, els nens fan això. Nens, els infants, nens i nenes, els infants fan això abans de parlar de forma purament instintiva. Filosofar és un instint per a la nostra espècie. Com s'ha demostrat? Per simple curiositat. S'ha fet aquest experiment en un teatre de titelles. Una és un dinosaure, l'altra és una flor. Són clarament diferents. Però totes dues comparteixen un mateix plomall a sobre. El dinosaure té un plomall a sobre el cap i la flor té el mateix plomall a sobre del pètal més alt. Surten totes dues titelles, interactuen, juguen. En un moment donat, puja un taló i tapa la flor, excepte el plomall. El dinosaure fa quatre voltes més i se'n va. Quin és el titella que està amagat? Ells no ho veuen. No l'estan veient, veuen un plomall que estàvem tots dos. Aquí s'utilitza el silogisme disjuntiu. Si jo he vist que el dinosaure continuava fent voltes i només hi havia dinosaure i flor, què és el que queda? La flor. Baixen el taló i comproven si els nens han fet aquest raonament o no. Com es comprova? Mirant la pupil·la dels ulls. Quan una cosa ens sorprèn, la pupil·la se'ns dilata enormement perquè així capta més informació què ha passat, que és on m'he perdut, aprenem per anticipar-nos. Si no m'he anticipat bé, allà era un joc, però en una situació de la vida real, si no m'anticipo bé, poden anar mal dades. Per tant, fixo l'atenció i m'estic molta més estona mirant allò, intentant entendre què ha passat. Doncs bé, quan baixen el taló, les pupil·les no se'ls van dilatar gens i automàticament, al cap d'un segon, van canviar el focus d'atenció a un altre lloc perquè ja està, ja ho havien deduït bé. En ciència sempre cal fer un control, el contraexperiment. Quin és el contraexperiment? Doncs exactament igual, puja el taló, tapen la flor i sense que els nens ho vegin, conserven el plomall, treuen la part de la flor i enganxen un dinosaure a sota. Li fan trampa. Baixen el taló, veuen el dinosaure quan havien anticipat la flor i les pupil·les se'ls dilaten enormement i es queden allà plantats mirant què està passant allà, què és el que no han entès. I això ho mantenim tota la vida. Si ho perdem, moltes vegades, ara una mica ho anem perdent, quan anem coneixent l'entorn, cada vegada hi ha menys coses que ens sorprenen i ens anticipem millor. Però és un instint que conservem tota la vida. Si el perdem, bàsicament és per efectes negatius d'una educació que no ha estat la més adequada per mantenir un instint que és purament biològic. Bé, això és el que fem quan observem qualsevol objecte, quan entrem en un museu. Si no ens sorprèn,
normalment passem de llarg quan ens quedem mirant-lo. Quan per algun motiu, pel motiu que sigui, per la forma, pel context, o hi ha un interès especial, que també, eh? Llavors ja ens ho anem mirant tot, o si no, ens entendríem allò, ostres, què és estrany això, quin embut més estrany o quina màscara més no sé què, no? No només filosofen els nens, eh? També utilitzen el mètode científic. També s'ha vist que abans de parlar, l'etapa preverbal, també utilitzen el mètode científic, que després de secundària i batxillerat, que a vegades costa, anava a dir, costa Déu i ajuda, que el tornin a entendre, doncs bé, l'utilitzen de forma espontània, instintiva, abans d'aprendre a parlar, també com una manera de conèixer el seu entorn. Si veuen qualsevol objecte nou que no han vist mai, bueno, segur que un cop sí que l'han vist, eh? Però imaginem-ho, no? Es troben un objecte que no han vist mai, m'agafo l'ampolla, va. Ja veureu per què. No l'han vist mai, primer que fan que és examinar les seves característiques. El toquen, l'oloren, el llepen, bueno, el que fa un nen. Els adults no llepem tot el que trobem, però els nens sí que ho fan. A través dels sentits agafen informació d'aquell objecte. I un cop ja l'han dimensionat, assagen. Per què pot servir? El fan rodolar, fan copets sobre la taula a veure quin soroll fa, però no fan un copet, no. Fan un, i dos, i tres, i deu, i vint, i cent. Són les repeticions del mètode científic. Cada vegada que pico fa el mateix soroll. I després, quan ja s'han convençut, canvien una variable, canvien una sola cosa per veure si passa el mateix. I deixen de fer copets a la taula i van cap a l'ordinador de la mama, que no ho faré, a veure què passa. Per això he agafat l'ampolla i no el got, que no trenca l'ordinador. Aquí han canviat una variable. És el mateix nen, la mateixa força, el mateix objecte, canvio taula per ordinador. I a partir d'aquí descobreixen què és el seu entorn. Bueno, els museus, en el fons, què són? Centres de descobriment, especialment pels nens. Pensem en qualsevol museu que tingui una àrea per nens. Si no hi ha descobriment, si no poden assajar, no estem complint amb aquesta necessitat, repeteixo, biològica del nostre cervell. Sabent que aquesta distinció cartesiana que es va fer en una època determinada per facilitar la classificació dels estudis entre humanitats i ciències, al cervell se li han refot olímpicament. És filòsof i és científic al mateix temps i utilitza tots aquests mètodes per adquirir coneixement. Per tant, també tinguem-ho present que si els coneixements més eficients són aquells que agafen més àrees diferents, el fet de combinar-ho està afavorint unes experiències més riques a partir de tot allò que nosaltres oferim. La major part d'informacions ens arriben per la vista, ens arriben per tots els sentits, eh? Però el sentit que utilitzem més habitualment o que ens marca més la nostra conducta és la vista. També té un motiu biològic. Fem servir l'oïda, hi ha exposicions de sons, vale? o exposicions que utilitzen els sons per descomptat, o les olors, per descomptat. Els gustos. He vist algun museu d'espècies, no recordo quin país va ser, que tu les podies anar tastant totes, no? Algunes eren bones, d'altres pensaves millor que aquesta no l'hagués tastat mai, però és igual. Però un dels sentits principals és el de la vista. Per això poso la vista, però posar una qualsevol altra, tant és. Només també com a curiositat, per què és el de la vista? El principal sentit que utilitzem per anticipar-nos al nostre entorn, doncs perquè som primats, perquè venim d'uns primats semblants als ximpanzés, no eren ximpanzés, els ximpanzés han evolucionat tant com nosaltres, ens vam separar fa uns 6 o 7 milions d'anys, doncs venim d'uns primats que vivien dalt dels arbres i saltaven de branca en branca. Clar, quin sentit utilitzes per saltar d'una branca i apuntar bé la següent branca per agafar-te? Perquè si et passes de llarg et fots una nata i si et quedes curt caus. Hi ha alguns animals com els ratpenats que utilitzen l'ecolocalització
però nosaltres els primats utilitzen la vista per calcular les distàncies i com a hereus evolutius doncs seguim potenciant aquest sentit. Però tots serveixen per adquirir informació. També, clar, quants sentits tenim? Feu-ho amb la mà. Quants? Suspesos. En tenim 6. Passa que els llibres parlen de 5. Però és un error. Tradicionalment s'han parlat de 5, eh? Vista, oïda, tacte, olfacte i gust. I ens deixem la propiocepció, que és la posició del nostre cos respecte a nosaltres mateixos. Si jo tanco els ulls i no tinc cap mirall davant, sé si tinc el braç estirat o el tinc doblegat. Com ho sé si no m'estic veient, si no m'estic escoltant, si no m'estic ensumant? Perquè tinc terminacions nervioses dins el braç que m'indiquen com està posicionat respecte al tronc, respecte al cap, on es parla respecte a les altres. Vale? És un aspecte d'adquirir informació que moltes vegades oblidem i és com fem moure la gent en un espai perquè a través del moviment també s'està adquirint informació. Vale? No en som conscients moltes vegades, però això no vol dir que no estiguem adquirint informació a través del nostre moviment. Tots els òrgans dels sentits es connecten amb diferents zones del cervell per integrar-los, per interpretar-los, però hi ha una zona que és especialment destacada. És una zona que s'anomena el tàlam, que està més o menys per aquí al mig, que és el centre de l'atenció. Qualsevol entrada sensorial que, per algun motiu, el cervell, ara veurem quins motius, el cervell no considera rellevant, no s'activa el tàlam, i malgrat ho estiguem captant, no ens n'assabentem, no fem conscients aquella percepció. Per ser conscients de la percepció, sigui el sentit que sigui, excepte l'olfacte, que va una mica a la seva perquè és el més primitiu de tots, tots els altres, perquè en siguem conscients, necessitem que se'ns activi el tàlam, que és el centre de l'atenció, marca el llindar de consciència. Per tant, posar el que sigui, quan jo faig classe, una diapositiva on no marco res i hi ha moltes coses, moltes vegades no els crida l'atenció. Per què? Uf, quin garbuix passo. Si hi ha només una cosa, o jo estic puntualitzant com he fet aquí, estic focalitzant, ai, què és això? I la resta potser ni heu vist quines lletres hi ha. Vale? Perquè el que a mi m'interessava marcar era focalitzar una qualsevol cosa que no ens cridi l'atenció i serà, sí, la percebrem, no serem conscients de que l'hem percebuda. Com marca el llindar de consciència el cervell? Com activa el tàlam o no? Doncs a través de dues altres zones del cervell. Una són, aquí no hi és igual, una que està més o menys posada per aquí sota, o per aquí, més o menys per aquí sota i al costat, que és l'hipocamp. L'hipocamp és el centre gestor de la memòria. La memòria no està a l'hipocamp, està per tot arreu. És el centre gestor, gestiona totes aquelles memòries que nosaltres tenim per poder-les activar quan fa falta, ja sigui perquè volem recordar expressament alguna cosa o simplement perquè en una situació donada ja hem viscut alguna cosa semblant anteriorment. Bé, si ja ho hem vist abans i ens va agradar, fixeu-vos què dic, si ho hem vist abans i ens va agradar, si ja ho hem vist abans o ho hem sentit abans i no ens va agradar, l'hipocamp diu, eps, que això t'ho vas passar bé, o no, o era una amenaça, i ens activa el tàlam. Atenció. Si no, ens passa desapercebut. Però dic que és important, ens va agradar, ens va disgustar, va ser una amenaça, perquè junt amb l'hipocamp intervé una altra zona que està aquí sota, que aquí està dibuixada per aquí, que són les amígdales. I les amígdales són els centres que generen les emocions. I les emocions són absolutament crucials.
si allò que estem veient, allò que estem escoltant, allò que estem tocant, no ens emociona, d'alguna manera, el tàlam no se'ns activa i ens passa completament desapercebut. En seguida vaig a les emocions, a veure què són. Estàvem parlant de la vista, com podíem parlar de qualsevol altre òrgan del sentit, però les imatges que he triat eren de la vista. La vista és molt important per a la nostra espècie, us ho deia. Sabeu quina és la primera cosa que volen aprendre els nadons quan neixen? I és molt important perquè és un pur instint biològic, aquí no hi ha cap consciència darrere, i es manté durant tota la vida. És un dels aspectes fonamentals més importants de la nostra vida. La primera cosa que volen aprendre, 36 hores després de néixer, hi ha varietat entre un nadó i un altre, però cap a les 36 hores, comencen a mirar els ulls dels seus cuidadors. Han de ser els cuidadors perquè no controlen el cristal·lí i més enllà de dos pams i mig, tot comença a ser borrós per ells. Comencen a mirar els ulls dels cuidadors perquè a través de la mirada transmetem el nostre estat emocional. El que més importa per la vida d'una persona és què són les emocions, com les transmetem, com les hem d'interpretar, com les hem de reproduir, com hem de respondre, com les altres persones responen a les nostres emocions. L'aspecte emocional, en qualsevol cosa que estiguem fent, en una conferència, en una classe, en una exposició, l'aspecte emocional és el que marca la diferència entre tenir els alumnes. Jo ara estic fent unes classes d'anàlisi genètica, avui no em toca, però em tocaven ahir i em toquen demà. Tinc a vora 80 alumnes. Mantenir-los durant 50 minuts més o menys atents, bueno, és impossible, 50 minuts, l'atenció va i ve, té alts i baixos, però mantenir-los prou atents per allò que els estic explicant implica necessàriament, i això ho sabem tots, transmetre amb algun tipus d'emoció, posar emoció allò que tu estàs fent o allò que tu estàs dient. Tots hem tingut professors que ens han emocionat i que hem estat pendents. Potser després no hem aprovat, o ens ha costat molt aprovar, però això és irrellevant. Al cervell li importa un rave, això. Però hem estat atents a tot allò que ens deien i hem tingut professors que encara que potser haguem tret un 10 el dia de l'examen, estàvem a classe avorrits com un ostre. Vale? La diferència està en la càrrega emocional que nosaltres hi posem. Per cert, he dit 36 hores, disculpeu-me un moment tots els homes que esteu aquí, 36 hores les nenes. Els nens triguem unes 24 hores més a adonar-nos que les altres persones també tenen ulls. Després dissimulem. No, ja ho sabia de tota la vida. I no és cert, Hi ha una petita diferència de gènere, bàsicament perquè el que estimula aquest desig de socialització és una neurohormona que s'anomena oxitocina, que fa moltes coses, però una d'elles és aquesta, i de mitjana, hi ha moltes diferències entre una persona i una altra, però de mitjana, les nenes, noies, dones en tenen una miqueta més que els nens, nois, homes, que en tenim una miqueta menys. De fet, només són 24 hores de diferència. O quan portes 3 dies de vida, és un terç de tota la teva vida, no? Però bueno, és igual. És el que es veu amb aquesta imatge, No sé si us heu fixat, el que té barba sóc jo, 20 anys més jove que ara. El que no té barba és el meu fill gran, que ara té 20 anys, que ara sí té barba. Aquí tenia uns 3 mesos, 3 i mig. Estàvem jugant, principis d'estiu, o mig, sí, cap al juliol, estàvem jugant, té la seva mirada clavada amb la meva i amb la seva cara està imitant la meva cara. És un aprenentatge emocional. És la forma de mantenir doncs, un nadó, és la forma de mantenir un adult. És igual, a través de qualsevol aspecte emocional. Per no fer diferències entre fills. Aquest sóc jo 18 anys més jove que ara i en Gerard, que està aquí, és el meu segon fill, que ara té 18 anys. Aquí la foto és diferent. Jo estic somrient i darrere de la maneta ell també està somrient. Aprenentatge. El primer que volem aprendre és què són les emocions. Però la forma que tenim instintiva d'aprendre coses noves és a través del joc. El joc és la forma instintiva que tenim d'adquirir coneixements. El joc no és només jugar, el joc és un concepte més ampli. El joc és poder repetir una cosa diverses vegades, introduint petites novetats per no caure en el tedi,
és passant-nos-ho raonablement bé cada vegada que ho repetim, normalment perquè estem en un context social, hi ha altres persones, i fent-ho cada vegada millor a cada repetició, és a dir, aprenent alguna cosa cada vegada. Aquest concepte de joc hi ha d'estar en qualsevol aprenentatge o en qualsevol transmissió d'informació que vulguem que es transformi en aprenentatge, hi ha d'haver algun aspecte lúdic de joc si volem que sigui el màxim d'eficient possible. A veure, es pot aprendre sense emocions, sí. Es pot aprendre sense joc també per simple repetició, etc etc. Això el que permet és guanyar eficiència. Eficiència d'ús posterior de tot allò que nosaltres aprenem. Per què les emocions en generen aquest efecte? Molt simple. Què són les emocions? Les emocions són patrons de reacció preconscients. No som conscients quan es genera una emoció, després la podem racionalitzar, després la podem reconduir, però no quan es genera. Patrons de reacció preconscients que es posen en marxa davant d'una situació que requereix una acció immediata. Qualsevol resposta reflexiva requereix més temps. I davant, per exemple, d'una amenaça, si jo em poso a pensar, què faig? Ja he rebut. Haig de respondre sense pensar. La por, per exemple, és una de les emocions bàsiques. Necessitem la por per sobreviure. La qüestió és fins on portem aquest sentiment de temor o aquesta sensació de por. Quines són les emocions que ens permeten, i ara ho lligo ja amb el principi, que deia, hi ha persones que davant d'una novetat reaccionen amb por, me n'aparto, i hi ha persones que reaccionen amb curiositat, això què és? Són les que aprofiten qualsevol coneixement nou que se'ls dona, les altres no, o l'aprofiten molt més deficitàriament. Clar, quines són les emocions que ens permeten aquests coneixements adquirir-los de forma proactiva, que estimulen a continuar adquirint coneixements en el temps i a utilitzar-los simplement perquè ens fan sentir bé? Doncs aquestes emocions són l'alegria. L'alegria és una emoció que transmet confiança. L'alegria és una cara relaxada, els ulls ni molt oberts ni molt tancats. A vegades la dibuixem amb una boca somrient, però no cal somriure. Deia, els ulls ni molt oberts ni molt tancats, però amb la mirada viva. Costa molt definir les emocions perquè són preconscients, però no és una cara relaxada d'avorriment, no sé si ho faig bé ni si se'n veu. És una mirada, bueno, que fins i tot els llacrimals humitegen més l'ull i fa que es vegi una mirada lluent. El llacrimal respon a les nostres emocions. Bé, l'alegria transmet confiança i nosaltres aprenem de qui confiem i no en volem saber res de qui desconfiem per si un cas ens la vol fotre. I l'altra és la sorpresa. Por i sorpresa, por i curiositat. Què és la sorpresa? És una reacció emocional davant d'una cosa, d'una situació que no sabem com interpretar-la. Aquella espècie d'embut calçotet que us posava abans o aquella imatge inicial desenfocada que us he posat, bueno, desenfocada no, he agafat Photoshop i hi ha unes, no sé què, com es diuen, per pixelar-la i fer aquestes coses rares, i he anat provant. Bueno, és una sorpresa. Què és això? Quina gràcia té la sorpresa? El que no ens sorprèn no activa el tàlam. Perquè precisament la sorpresa el que fa és es genera les amígdales, activa el tàlam, que és el centre de l'atenció. Això què és? Si no ens sorprèn, no hi posem atenció. A més, el tàlam, junt amb altres zones del cervell, forma part dels circuits de motivació. I la motivació és important per mantenir les ganes de continuar fent el que estiguem fent en el temps. A més, la motivació implica sempre un aport extra d'energia al cervell en forma de glucosa i oxigen, que és l'únic que menja el cervell per obtenir energia. Vol dir que tot allò que fem quan estem motivats ho fem més eficientment, perquè el cervell funciona tot ell de manera molt més àmplia, amb més eficiència, i que podem estar més estona fent-ho sense cansar-nos perquè hi ha més combustible. Però encara queda un altre factor, i és que el cervell recompensa la motivació amb sensacions de plaer, de benestar. A través de la sorpresa estem atents
ho podem fer més estona i, a més, ens sentim recompensats després d'haver-ho fet. Això ens hem trobat tots. Quan hem fet una cosa perquè en teníem ganes, nosaltres, ganes intrínseques, encara que no hagi sortit gaire bé, ens sentim molt més recompensats al final que quan hem fet una cosa per obligació, per molt bé que ens hagi quedat, simplement perquè hi havia una motivació que ja és recompensant per ella mateixa. El cervell per fora, no en parlo, és igual, em salto algunes coses. Ja us he parlat també de la importància del cervell social. El cervell social és el que ens permet viure en societat. No és un cervell dins el cervell. Per cervell social entenem totes les zones del cervell que se'ns activen quan estem en societat, amb altres persones. I és el que activa més zones del cervell, és estar amb altres persones. Per tant, qualsevol transmissió de coneixement, amb el format que sigui, que tingui components socials, activarà més zones del cervell de qui ho rep que una que no en tingui. Com que activa més zones, les connexions que es fan són més àmplies i com més àmplies són, amb més eficiència ho acabem integrant. Per tant, tot l'aspecte social és també crucial. I ara un aspecte evolutiu que és també, jo penso, interessant. Com vaig de temps? 10 minuts? Perfecte, just el que em falta. A mi, si no, es cursaré i no ho sabreu. Quin és aquest aspecte evolutiu? A veure, el cervell humà és més gros que el cervell d'un ximpanzé. Vale. Aquí teniu un cervell i un crani humà i un de ximpanzé. Suposo que sabeu quin és quin, no? L'humà és més gros, però és que tot el cos humà és més gros que el cos d'un ximpanzé. Per tant, proporcionalment, sí que és una miqueta més gros, però no massa més. De fet, hi ha una mesura que s'anomena el quocient d'encefalització, és com un embarbussament, quocient d'encefalització, que és la mida en volum o en pes del cervell respecte a la resta de cos. En el cas d'un ximpanzé ronda el 4,85, en el cas d'un hum dels humans estem al voltant de 6 o 7. Per tant, sí que és més gros, però no gaire més. Excepte una zona, que és molt important. La zona d'aquí davant, els que s'anomenen els lòbuls frontals i prefrontals. Si mireu el crani del ximpanzé, a partir de les celles, de la part òssia, s'anomenen els arcs superciliars, el crani va gairebé recte enrere. En els humans, per damunt de les celles que estan aquí, el crani puja gairebé en vertical. Aquesta zona d'aquí davant, els ximpanzés també la tenen, però molt, molt, molt més petita. La resta són gairebé iguals en proporció, però aquesta és la que ens ha crescut més amb diferència en l'evolució. És el que ens fa humans, és el que ens distingeix dels altres primats, és la part més important que ens distingeix. I què hi tenim aquí? Aquí tenim el que s'anomena el control de les funcions executives. Què són les funcions executives? És la capacitat de planificar. Futurs, en plural, alternatius. Hi ha persones que davant d'una situació, una circumstància, un problema, només són capaces de veure un possible camí, un possible futur, i van cap allà, encara que no els vagi bé, encara que sàpiguen que acabaran malament, encara que vagin rebent pals pel camí. Hi ha persones que davant d'una situació són capaces de veure pluralitat de camins, de futurs, per després triar quin els pot interessar més. També inclou les funcions executives, la capacitat de raonar reflexivament sobre els pros i contres d'aquests futurs. La major part de respostes nostres són emocionals, ràpides, immediates, però tenim la capacitat de raonar. Hi ha persones que les seves respostes són molt impulsives, raonen poc, i hi ha persones que són molt més reflexives. Capacitat de planificar, de raonar i de decidir en funció d'aquests pros i contres sobre els quals hem estat reflexionant. Per fer això, què necessitem? I que també està en aquestes mateixes zones del cervell. Necessitem el que s'anomena flexibilitat cognitiva, que és la capacitat
de planificar coses diferents o de canviar el sentit de la nostra acció a mig fer-la, quan veiem que no ens porta cap al futur que nosaltres havíem decidit canviar. Hi ha gent que pot decidir uns quants futurs, però quan en té un davant ja no canvia, encara que no li vagi bé. Implica gestió emocional, capacitat de frenar per un moment aquestes emocions que ens portarien a fer no sé què. L'emoció ja la tinc, però la racionalitzo i la freno un moment a veure si hi ha una altra cosa que em pugui interessar més. I el que s'anomena memòria de treball, que és la capacitat de guardar diversos ítems simultàniament per poder-los combinar, prioritzar, categoritzar. És el que ajuda a decidir. La memòria de treball és limitada en quantitat, de mitjana 7 ítems, entre 5 i 9. Una persona que arriba als 7 o 9 té més elements per decidir que una persona que es queda amb 4 o 5. Té menys elements per decidir. Per tant, la decisió probablement no serà tan encertada. Què té tot això a veure amb el tema que ens ocupa? Un, la flexibilitat cognitiva que promou precisament la sorpresa que ens generen. Bueno, qualsevol entrada sensorial, i els museus en són plens, que en aquell moment no entenguem què està passant. Què posa aquí? Bueno, he entès millor això que vosaltres, perquè cadascú ho deia a un ritme diferent, però ho heu pogut llegir, no? La mesura de la intel·ligència és l'habilitat per canviar. Una frase d'Albert Einstein. Bueno, hi ha gent que això és incapaç de llegir-ho, eh? Bueno, necessites flexibilitat cognitiva. Bueno, amb temps tothom, o gairebé tothom, no sé si tothom. Vale? Flexibilitat, aquí hem canviat algunes lletres per números. Números que s'assemblen a la lletra original. Vale? Bueno, la sorpresa, si això no generés sorpresa i fos una frase normal i corrent, l'haguéssiu llegit i potser ara ja no us en recordaríeu. I a partir d'ara potser sí que us en recordareu una mica més. Vale? L'experiència. Flexibilitat per poder decidir. I experiència per tenir elements sobre els quals decidir. Penso, i ara aquí ja sí que quasi estic, penso que aquests són alguns dels elements més importants de qualsevol transmissió de coneixement, en el format que sigui, però que aquí els museus tenen un paper crucial. Només donar informació o experiència és molt útil, però sense la capacitat d'estimular la curiositat, la sorpresa a través d'aquesta flexibilitat o d'estimular la flexibilitat a través de la curiositat i la sorpresa es queda, bueno, a mig camí. No arriba fins on podria realment arribar tota la seva tasca. Quins són els moments més importants de la vida per aconseguir això? Doncs la infantesa, l'adolescència i la joventut. No és que l'edat adulta no sigui important, és clar que ho és, però normalment el que fem és reproduir allò que hem après abans. Podem canviar, sí, i canviem també, però treballar aquests aspectes durant la infantesa, l'adolescència i la joventut és el que garanteix millor una societat adulta que continuï valorant l'experiència com una font de coneixement amb flexibilitat per adaptar-la i readaptar-la a cada situació vital, a cada situació personal. Això és el que ens permet decidir, això és un esquema de com decidim, és igual, i una de les millors maneres de donar-ho a entendre és fent-ho nosaltres. I podem fer 10.000 tractats, 10.000 conferències sobre això, que el missatge que quedarà és molt més limitat que si ho practiquem nosaltres. Per un motiu. Imagineu-vos que jo hagués començat la meva xerrada. Moltes gràcies, és un plaer estar aquí avui amb vosaltres. Gràcies per haver-me convidat. Disculpeu que estigui assegut, però no és que sigui d'hora, però ahir vaig anar a dormir tard, teníem reunió dels membres de la càtedra, després a la tarda tinc classe de màster, un examen, un pal, però bueno. Però no patiu, perquè el que us explicaré és tan interessant. Jo crec que us aportarà alguna idea nova. I a sobre,
encara us ho passareu bé i tot, com per compensar que no ens haguem marxat ja tots cap aquí al Palau de la Música a fer el cafè. Bueno, començo, que així anem abans al Palau. Bueno, no sé si ho he aconseguit perquè no sóc un bon actor, eh? Però si jo volia transmetre algun tipus de motivació dient que serà interessant, que alguna cosa potser aprendreu, que potser us ho passareu una mica bé i ho faig d'aquesta manera, això no motiva ningú. Com motivem? Estan motivats nosaltres. Dins del cervell tenim una població de neurones, s'anomenen neurones mirall, que s'activen de la mateixa manera quan fem una cosa que quan la veiem fer a una altra persona. Quan veiem una persona motivada, no és que ens motivem de cop, però sí que s'activen les neurones de motivació i si aleshores hi ha elements prou interessants presentats d'una manera adequada, ens acabem de motivar. El mateix amb qualsevol altre aspecte. Volem contribuir a una societat que valori el coneixement. L'hem de valorar nosaltres. Ja ho fem, ja ho sé. Si no, no estaríem aquí. Però l'hem de valorar nosaltres. Però nosaltres i tot el nostre entorn. Clar, ara diré una cosa que potser és una mica lletja, no ho sé. Però us heu fixat mai quan entreu en un museu? Clar, tots hi entreu perquè treballem en museus, no? Però moltes sales tenen, com és tristament lògic, un vigilant de sala. Dic tristament perquè no, potser no fa, si una societat que respectés la cultura no faria falta, no, però fa falta, molt bé. No és el mateix trobar-te'l que està assegut al seu tamboret fent cops de cap. Heu vist el Mr. Bean? Vale. Aquell fa riure molt, per tant, estimula, però que trobar-te un vigilant... No dic que s'estigui mirant els quadres o els objectes o el que sigui, perquè no és la seva feina, però que té una cara, ostres, alegre, l'alegria, activa, que t'estimula a estar a gust allà on tu estàs. No és el mateix una exposició presentada d'una manera o presentada d'una altra, no és el mateix un ambient que un altre ambient, no és el mateix unes persones que unes altres persones. No ens n'adonem, però quan entrem en una sala, el primer que fem és mirar la cara. Quan entrem en una sala d'un museu, el primer que fem no és mirar els quadres o els objectes o el que sigui. El primer que fem és mirar la cara de les persones que estan allà. Social. Som una espècie social. Tenim un cervell social. I després mirem la resta. Si jo ja veig cares d'avorriment, em condicionen a que aquí no hi ha res interessant. Si jo veig cares, bueno, amb un cert interès, amb entusiasme, amb motivació, em predisposa ja d'una altra manera, radicalment diferent, a analitzar allò que estic veient. Tot això passa sempre al voltant d'aquest plaer, el plaer que ens mou. Fem aquelles coses que ens fan sentir bé a través de la motivació, les novetats, la creativitat... L'optimisme és igual i, en definitiva, això és tot el que us volia explicar. Moltes gràcies.